È bio che sembra per il primo cop mia sat per ventos in basso in Francia. L'agroalimentare che ha voluto prendere troppo di marge sul prezzo au détriment des producteurs. Nosaltres que somos en train de réfléchir à baixar os volumes de production, vraiment ne savons pas ce que va passer. Cam problemes de treball, em permet. Cam també problemes de relació amb el món econòmic. Io baixo de 6,3% de ventos de bio entre G e mai de 2022 che confermo era tendenza nacional. Eran passat a un annados de crescenzo a dues cifras e as ventos que havien deja baixat 2,3%. Aqueros evolucions que són tutti horti negaus según els produits. Entre 2020 e 2021 que constatam io baixo de 11% das fruits e legumes, 12% dat burre e 18% taraharia. Altres produits, com el vi, han guanyat 9% de ventos. Hi ha des alcohols, birra, pomada, etc., que han conegut pujades de dinca 18%. Xifres hortos més tutti més baixos que les annados passados. Més a la vez, què pensen els productors i què viven en la situació? Que vam anar a encontrar a Etienne Castera, que ha fet el choix de tot en bio, en autonomia e de bene local. E ha deixat? Aiuteu. Quin va? Bienvenue là-dessus. Merci. Juste avant l'an 2000, que le constat que le revenu era négatif, l'exploitation que era endunyée de s'arrestar, que a décidé de changer de modèle agricole en aquell moment, de convertir a la bio, per món que d'un cop d'un sol sortit tots els trans, els engrais, els pesticides que són demorats a la cooperativa i que he començat a rotació de cultura. I a partir de 2005 hem passat en venda directa dels nostres produits. Donc, il triptyque que s'ha ficat en plaça, autonomia, venda directa i agricultura bio. Tot això que s'ha permès d'estar autònom i de tornar a trobar un revenu en aquella ferma que era abans condamnada a restar a l'activitat. Si on n'a pas constatat una baixada de la consumació en bio, contrariament a ce qui passa au nivell nacional, perquè au nivell nacional sovint la bio que és controlada per grans grups que siguen a s'apropiar el bio per el que hi ha a la moda. Quan el bio és en les mans d'aquest món, el marge de productor dispareix. Que el mateix esquema que s'ha produït en l'agricultura convencional, que hors de volum a preus fort baix. Al nostre costat, que hem dificultat a fornir les col·lectivitats per un camp project de quantitat. Per exemple, que hem referenciat a agri local en les landes i no podem pas fornir per un pas quantitats suficients per poder respondre. O almenys les explotacions en bio que són trop petites i disseminades, que és difícil de fornir quantitats demandades per les col·lectivitats, malauradament. L'inconvénient que principalment sur les cultures, que és difícil de cultivar en bio, per exemple, quand has somiat, per exemple, el mioc, que cal passar la vinus mentre un cop per netejar les manxantes herbes, que és prou difícil per un eco. Que és important estar prou nombrós als treballs en temps volut. Per exemple, quan has l'orell a secar, un cop que hi ha l'herba, que cal fanar, aprofitar del bell temps i del soleil a secar. Aquí que cal treballar ja la noit sovint. Treballar en bio n'est pas tout mai esit, i medu que han abandonat. 4% dels productors que deixen de treballar en bio en 2021, tot més de la meitat que seren debuts a des parts en retreito. De lo costat, era família Larrero que han hagut per projecte de juntar els esforços entre crear un grup de bordos familiars.
d'ara que són dets i que han tot jumelat, c'est-à-dire qu'il y a des exploitacions que estan a masses, de lo material, de tot el que cau a treballar i que dic un qual cosa a la francesa, que és 50 anys que els revenuts de l'agricultura, que són més o més marxants, que és que la gent n'est pas interessada de poder treballar aquí. Aquesta anada, el preu del fuel dels tractors que el preu del gasoil de les autos l'any passat. De los anys que van venir, d'això que se passa en Ucraïna, que hi ha més de seguretat a produir milloc romain. Per amunt, si un hectare de milloc costa 1.600 €, un hectare de carota costa 8.000. Mais si la deixa un camp, la rien queda mort en el camp. Mais de lo milloc, que va estar venut perquè va mancar. Tota l'agricultura, que com la societat, són dependents de la banca. També, el que passa ara, la inflació, no sabem pas trop que la banca va anar. Que van començar el circuit curt, perquè per molt que nosaltres som nacional i que ve ara que és complicat. I que pensem en amagar els casiers. Casiers que són causes que ara la societat ha acceptat i llavors que funciona i que poden minjar causes de qualitat que són produïdes aquí a la zona i amb aquest sistema que poden vendre 5, 6 injades d'explotació del carn, dels legumes, del miel i que venen també ara que hi ha horts d'agricultura que volen vendre directament. I en cada el problema és que no poden pas produir al camp i està al mercat. Aquest sistema de casier que plan perquè passa per una aplicació, la gent se treballa a l'UC que pot comandar el robot i és la persona que treballa tard que pot passar davant el casier i pot recuperar el seu robot, el que ha comprat. É bio que hi ha ben concorrència d'abau des etiquetes com els produïts ètics o els produïts locals. 40% dels francesos que preferen comprar un produït convencional local que un produït bio que no serà pas local. Per això, quan els magasins especialitzats i a la gran distribució veneren més de 20% dels produïts bio en França, 19% que són tots venuts en so d'artisans o especieries locals. Jo pratico més anar més popular. Eric Lavaste que est pla conscient de la situació agrícola, m'espereig que sustot un sistema econòmic que cau canviar. Anem, co vam vede. Si veig que hi ha quelques problemes de vent, que són lligades amb el món econòmic de veig. Que hi ha fort de grans botiques, de grans compradors, qui se foutent totalement du món paysan, qui se foutent també totalment du consumateur. Aquests mons són a sos vista i a curt terme. Ara, econòmicament, estem quasiment obligats per aquest sistema, però no pas bon. Mais que es pot resoldre per un món que hem fabricat, un món d'antic paral·lel, de cooperatives més petites, i que són cooperatives que són controlades pels paysans en tots els paysans. I no pas més mau. No pas mes mains. Au-delà du caractère bio de la démarche, qui a un caractère de respect de l'environnement au sens large du mot, que m'expliquer. Il y a le technique, mais qui est avec l'esprit ou le pensée de pouvoir avoir un moyen de production pérenne qui va durer. Oui, économiquement, tout que coûte fort car. Même mettant en place la production conventionnelle, le mil et autres, économiquement, c'est fort compliqué. Tout que coûte car, le fuel, les produits chimiques, l'engrais, tout que coûte fort car. Et la solution de vivre correctement domestique, à mon avis, ne va pas passer par qui. Elle va passer dans d'autres solutions, tout ce qui est décrit, pour travailler directement, chaîne au cas fort de sol, pas fort de chimie, que coûte fort car, pas fort d'engrais, que coûte fort car, mais que va pour avoir une solution,
pour avoir sols, vitex et riches. Un problème de whey qui se trouve partout, de toutes les métairies, que sont le temps de travail. Tout à coup que se pot mais que quand avait oublès. Et nous, comme dans le mi-ferme ici, qui est de main-d'œuvre dans les kiwis, de la main-d'œuvre de travail dans Harouzit, dans Tuya, dans la cuisine tout à coup, et quand toute l'organisation, quand de mes amis de Mao, on a trouvé aux oublès. Oui, il y a concurrence, mais de mange à mange, malheureusement, comme de mange à mange paysans qui travaillent, qui ont perdu le troscars du monde paysan en 10 ans ou 20 ans, 10 ans qui ont perdu la méthode, et que national, n'est pas son cas ici, qu'il y a de mange à mange concurrence entre nous. La concurrence qu'il y a, oui, que de la grande distribution, que les produits qui viennent d'ailleurs, et Formanchka, tout le même cinéma qui se répète indéfiniment. Tu casses un produit qui vaut 1 euro, casses le même qui arrive à mettre parts de l'autre côté de la planète. Que pour le chania, le transport qui va coûter car, et le monde, il y a de manger à manger esclaves. L'esempio chic de temps è bio che sembra dunque soffrire difficoltà economiche severas causadas in parte per la consumazione che non è pas mai la produzione in house. Praco che scaubrenba de due cause. Il budget alimentare des francesi che capihunata era seguito del Covid e che continua a baixar bidar per mudare l'inflazione. Siano dunque sbassate in quantità de rasbentos, è bio che tutti mantingut una parte del mercato è stabile. In tal una buona repartizione sui mercati e le possibilità di bentos locali e diretti che sembrano dunque una soluzione da bene. Mesmo, e dobbiamo tutti evaluare il riscaldamento pratico tan importante come era de neuri e mondo per il suo successo commerciale. L'agricoltura che va da che va adattare, che è complicato, ma che ha il cap.